ens volen escarmentar tots. Som milions de persones que hem defensat pacíficament el dret de l'autodeterminació. Avui sabem que ens han condemnat. Avui sabem que cada un de nosaltres hem de donar-hi resposta. No espereu que ningú us digui el que heu de fer. Feu el que sentiu del cor. No necessitem que ens dirigeixin. Pressionem no només avui, sisplau, tant temps com faci falta.